El passat diumenge l'Ajuntament de Cardedeu, la Comissió Assessora del Museu Arxiu Tomàs Balvei i el Casal de Cultura Doctor d'Aurella va concedir el Premi d'Honor Tomàs Balvei 2015 al títol pòstum en Pere Comas per la seva tasca de recerca, de conservació i de documentació del patrimoni i història local. Per poder anar a conèixer una mica més en Pere com a figurant. Els membres de la família Comas, fills, nets i besnets, han sigut els encarregats de recollir el premi. Han transmès el seu agraïment al museu i a tots els assistents per aquest reconeixement. Que és un premi que només el tenen molt poques persones i que és un honor per nosaltres que l'hagi donat a nou a saber. La trobada ha finalitzat amb un vermut a l'aire lliure al jardí del museu, entre familiars i amics de l'historiador i gran coneixedor de l'entorn natural del municipi. Li han donat per la trajectòria de tota la vida del meu pare. S'ha dedicat fonamentalment a coses de difusió de la cultura i del patrimoni local. Amb aquest acte, la Comissió Assessora i tot l'equip tècnic del museu han volgut fer públic el seu agraïment per tota la feina que en Pere Comas ha deixat per assolir. Una feina que permetrà a qualsevol persona poder conèixer la història local de Cardedeu.